bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte sobre la banca pública i petita i mitjana empresa, aquesta taula rodona. Abans que res, vull demanar excuses perquè aquest retard és totalment culpa meva. No havia llegit bé, estava convençut que era a les 7 i m'estava entretenint amb afers propis de la presidència, però en fi, espero que m'excusi. Aquesta taula rodona, com moltes altres activitats, és el resultat de la col·laboració amb la PIMEC i amb una de les nostres societats filials, que és de les més actives. I això va molt bé, perquè l'Institut té fins a 28 societats filials, té una desena de societats que no són pròpiament de l'Institut, però que tenen convenis signats en, diem, entitats vinculades, però la Societat Catalana d'Economia és de les més actives i això ens convé, perquè sense desmereixer altres filials, doncs, per posar un exemple d'estudis litúrgics, ja estaria bé que fos molt activa, però bé, la litúrgia potser no ens és tan necessària com l'economia avui dia. De manera que per això estic content. Bé, potser sí, potser per segons com. Bé, espero que els membres, els socis d'aquesta altra filial no m'ho tinguin en compte. Però voldria destacar-ho això per molts aspectes, no només les reunions, les conferències. Suposo que hauran vist aquesta exposició de tesis doctorals d'economia en català, que també és una de les activitats, la primera que jo recordi, que es fa per segons quins àmbits. Doncs potser no tindríem espai per presentar totes les tesis, per exemple, de filologia en català, però en canvi d'economia, ara fa 2 mesos, quan es va inaugurar, jo crec que ens va obrir els ulls a com els economistes d'aquest país no només estudiaven economia, sinó que ho feien en la llengua pròpia, cosa que alguns dubtaven. No? Doncs molt bé, no voldria prendre'ls més temps, ja els he pres abans, arribant tard, i donaré la paraula al president d'aquesta filial, el senyor Eduard Arruga, perquè els expliqui una mica com anirà tot això. Gràcies. Moltes gràcies, senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans. Benvinguts i benvingudes els que heu vingut aquí en aquesta tarda una mica ocupada, sobretot a partir del vespre, i per l'esforç que heu fet d'assistir en aquesta reunió, en aquesta taula rodona. Vull agrair també especialment l'esment que fa el president de l'Institut de la nostra activitat. És la nostra obligació. La nostra obligació és la d'estar al dia, l'obligació de la Junta de Govern de la Societat Catalana d'Economia, amb persona del president i amb persona del secretari i de tots els altres membres de la Junta, doncs és el que volem, que precisament la Societat Catalana d'Economia sigui una entitat que esdevingui activa amb el coneixement de l'economia i de l'economia catalana i, si pot ser, ajudar a la recerca científica. Per això, per exemple, quan heu entrat, heu vist a fora uns fulletons en els que anunciem el 14è Premi Catalunya d'Economia, que atorgarem aquest any, cap a la tardor, i que hi ha temps per presentar les obres doncs, fins al 30 de juny. De manera que esperem, igual que vam tenir l'any passat amb el Premi Societat Catalana d'Economia, doncs ara amb el Premi Catalunya d'Economia reservat per obres dedicades a l'economia catalana. Siguin fetes per economistes d'aquestes terres o siguin fetes per economistes de fora. És dir, el que volem és que ens diguin com veuen l'economia catalana des d'un punt de vista científic. Bé, això és una de les activitats. L'altra activitat és la realització de conferències i taules rodones com aquesta. La propera serà el dia 25 de maig, on tindrem l'Àngel Pes, que ens presentarà el llibre El trèvol de 4 fulls, és un llibre que acaba d'editar i doncs aquí esperem doncs, que ens faci la presentació del llibre, que ja es pot trobar a les llibreries, potser passat demà algú el pot comprar allà, però El trèvol de 4 fulls, que ell sé que ell l'ha fet amb la màxima il·lusió i doncs, l'Àngel Pes ens en parlarà. Bé, això és les nostres activitats. Gràcies a les persones que s'han acceptat
I he de dir que molt ràpidament, sense cap problema, van acceptar ràpidament el participar en aquesta taula rodona, el senyor Josep González, president de PIMEC, el senyor Josep Ramon Sant Romà, conseller delegat de l'Institut Català de Finances, i el professor Guillem López Casasnovas, conseller del Consell de Govern del Banco d'Espanya. Crec que el tema, a més, és molt escaient, banca pública i petita i mitjana empresa, és a dir, quines són les relacions i les possibilitats de col·laboració entre elles per tal de fer avançar l'economia, i això es dedicaran a parlar-nos. Procurarem que cadascú d'ells parli una mitjana de 15 minuts i al final tindrem un col·loqui que sempre resulta d'interès. Vull esmentar especialment, en aquest cas, per l'organització d'aquest acte, la col·laboració del professor Xavier Freixas, que ha sigut molt amable en coordinar les agendes d'aquestes persones i fer-los fer venir aquí, i els escoltarem amb molt de gust. I en aquest sentit, amb el permís del senyor president, dono la paraula al senyor Josep González, president de PIMEC, de Petita i Mitjana Empresa de Catalunya. Gràcies, Josep. Molt bé, bona tarda a tothom, salutacions a tots i sobretot agrair al president de l'Institut d'Estudis i al senyor Arruga, president de la Societat Catalana d'Economia, que m'hagin invitat. Confesso que no havia estat aquí mai per fer una xarra i, per tant, doblement agraït, perquè aquesta és una casa que es mereix tots els elogis. No? Bé, jo, com que em toca parlar de les pimes, he començat per quasi la sensació de començar al final. No? I és dir que si parlem del finançament de les nostres empreses, jo crec que podem dir que totes tenen una mancança estructural, que és la falta de finançament. És a dir, jo crec que totes les nostres empreses, evidentment, sempre hi ha excepcions, però si parlem de les majories, la majoria tenen un problema estructural, que és que van néixer i han continuat, per raons que ara explicaré, doncs han continuat tenint una mancança de finançament. No? I aquest és un problema que ens passa a nosaltres, que pot passar en d'altres països, però que no és genèric. És a dir, no passa a França, no passa a Alemanya, no passa en d'altres països, o com a mínim estan millor que nosaltres. No? Per què ens ha passat això? Per què tenim aquest problema estructural de les nostres empreses? Doncs el tenim per moltes raons. La primera és que diguem, hi ha hagut sempre una cultura de constituir empreses amb poc capital. Aquesta ha sigut una debilitat o diguem-ne un punt dèbil dels empresaris, d'intentar constituir empreses amb poc capital. No? També hi ha hagut una altra cultura, que és la de distribuir els guanys en lloc de capitalitzar-los. O sigui, això també ha sigut un tema que hauria anat millor si els empresaris haguessin pensat en capitalitzar millor les seves empreses. No? Això per part dels empresaris, però per part dels governs respectius podem dir que mai, i crec dir-ho així, potser aquí el Casanovas em podrà corregir, però jo mai he vist una mesura fiscal o econòmica que incentivi la capitalització de les empreses. És a dir, que, per exemple, digui, si vostè no distribueix els guanys, doncs li rebaixarem l'impost de societats, per exemple. Jo no dic que hagi de ser aquesta, però que podien ser, no s'ha fet mai. I, per tant, no s'ha estimulat aquesta capitalització per part dels governs. I, per tant, hem tingut molta distribució de guanys i poc de capitalització a les empreses. No? Només ara, amb aquest tema de polítiques de capitalització de les empreses, podem dir que amb l'última reforma financera sí que és, perdó, la reforma fiscal, sí que es contempla una alternativa de que si capitalitzes guanys puguis tindre uns incentius. Però és la primera vegada a la història que això passa. I per tant, doncs, és molt trist que això no s'hagi previst mai, havent-hi governs d'esquerres, de dretes o el que sigui. No? Un altre punt que ens ha portat amb aquesta situació és que s'ha fomentat massa la cultura de l'endeutament, allò d'apalancar-se. I com en els anys aquests de crisi que no hi havia un crèdit, em recordo que em van dir, és que això d'apalancar-se viene de apalancamiento, que vol dir palanca i miento. Bueno, no sé si ve d'aquí, però bueno, això va arribar a dins d'aquesta manera. No? També, a part d'endeutar-se, que potser ho hem fet massa,
doncs també ho hem fet molt focalitzat a institucions financeres. Potser no en teníem d'altres, però aquí l'endeutament ha sigut sempre centrat en les entitats financeres. Crèdits, pòlisses de crèdit, descompte de lletres, cartes de crèdit irrevocable, hipoteques, i tota l'activitat financera de les nostres empreses l'hem quasi focalitzat en moviments amb les entitats financeres, no? I, per tant, aquí la dependència del sistema financer és molt més elevada que no tenen les empreses d'altres països, no? Una altra, que jo no sé si és causa o una altra cultura, és el de pagar tard. Aquí ens hem acostumat, jo recordo fa molts anys que vaig estar 23 anys en una multinacional, que els quedaven sorpresos que aquí el mínim termini de pagament fos 90 dies. És que a Alemanya paguem a 40 o 50 dies. Bueno, aquí ens hem acostumat a pagar tard. I aquesta, ja dic, no sé si és una cultura o és una causa. No? Tot això que ens ha portat? Doncs ens ha portat a una situació d'empreses amb pocs recursos propis i amb molts recursos aliens. Quan venen mal dades, com ens ha passat en aquesta crisi, això és terrible. És terrible perquè les empreses no aguanten i per tant, doncs... I què ha passat en aquesta crisi? Pues que l'agreujament d'aquest sistema financer ha tancat moltes empreses. Jo no dic que les empreses hagin tancat només pel problema financer, no és així. La crisi ha tingut moltes conseqüències. Però aquesta falta de capitalització i aquesta tancada de finançament, doncs ha portat, nosaltres estimem que un terç de les empreses que han tancat ho han fet per l'ofec financer. Hem tingut, és veritat, baixades de ventes, però hi ha hagut una retirada de crèdit, del crèdit que ja s'havia donat important, hi ha hagut una tancada de donar crèdit, no es donava crèdit, i fins i tot ens trobàvem situacions que t'arribava una empresa i que l'entitat financera deia: mira, aquell crèdit que tinc donat el canvio per un ICO, ja pagarà l'Estat, i jo recupero els diners. Bueno, doncs les entitats financeres s'han salvat d'alguna manera fent operacions d'aquestes, no? S'han reduït els descomptes, o sigui, allò de descomptar les lletres, que era molt propi del sistema espanyol, doncs també es va reduir. Les cartes de crèdit, va arribar a un punt que una carta de crèdit, que sempre havia sigut un document, és a dir, una operació de venda a l'estranger i que et fan una carta de crèdit irrevocable, això la banca no solament el descomptava, sinó que t'ho venia a buscar, et demanava cartes de crèdit. Bueno, doncs ens hem trobat, sobretot en empreses, fabricacions de béns equips, o diguem, processos de producció llargs, que no se'ls descomptaven les cartes de crèdit. Clar, això portava un problema d'operativitat i en molts casos doncs, tancament d'empreses, perquè, per exemple, una fàbrica de cartró que té que fer un tren de fabricació de cartró que tarda 8 mesos en fer aquella línia, no té capacitat financera per anar comprant matèries primes i no tenia. I això arriba a un punt que si no li descomptaven la carta de crèdit del client, doncs aquella empresa havia d'anul·lar la comanda. O en alguns casos també havies d'anar a veure el client i dir: miri, escolti, no li puc acabar la màquina, si vostè me la paga per anticipat, doncs l'acabarem. O sigui, vam viure situacions que no s'havien donat potser fer molts anys i això ha sigut un autèntic calvari, no? I per acabar-ho a rematar, les companyies de caució, les companyies que garantien el bon final de les operacions de cobrament, doncs van reduir dràsticament la seva garantia. Amb la qual cosa, de cop, les empreses van trobar que si volien vendre amb aquell client de França o amb aquell client d'Alemanya, o s'arriscaven a vendre sense garantia perquè la companyia els havia tallat la garantia. Per què explico tot això? No pretenc fer una càrrega aquí contra el sistema financer. És fruit de tota una crisi que hem passat. Però la suma de tots aquests factors, no crèdit, no donar-ne de nous, no descompte bancari, perdre garanties, evidentment s'havia d'estar molt capitalitzat perquè ho poguessis aguantar. I per tant això és l'origen d'aquesta forta mortandat. Per això ho han patit totes les empreses? Doncs no. Aquí cal fer un recordatori perquè és important. Si analitzem aquests 7 anys de crisi, hem tingut que els bancs han tingut el rescat bancari. O sigui, els bancs han passat uns problemes molt serios, però hi va haver un rescat bancari de 50.000, 60.000 milions que va permetre doncs, que poguessin trampejar la situació. I les administracions? Les administracions també han capejat aquesta crisi financera perquè, segons dades del Banc d'Espanya, i torno a fer referències al nostre estimat professor i economista i conseller del Banc d'Espanya, van donar a les administracions, a les entitats financeres, un 17% més de crèdit. O sigui que amb aquesta crisi les administracions no han perdut capacitat d'obtenir crèdit. És a dir, els bancs no l'han perdut, les administracions tampoc.
I les grans empreses que han fet? Doncs senzillament han retardat el pagament als subcontratistes. I avui ens trobem en situacions, encara avui, doncs que les empreses de l'IBEX tenen una mitjana de pagament de 180 dies. Això és una realitat. I llavors ens queda el quart teixit, que seria el teixit de pimes. I aquestes que han tingut? Res. No hi ha hagut cap solució. I això ens ha portat amb aquesta mortandat, diguem, d'empreses. No? És evident que, com deia abans, els bancs han patit, han tingut les exigències de Basilea, han tingut les exigències de noves capitalitzacions, han patit o estan patint encara un problema fort que és la morositat. Però, clar, aquesta morositat, jo alguna vegada he dit, què hauria passat si les entitats financeres haguessin pogut continuar donant crèdit a les empreses i no haguessin tallat l'aixeta bruscament? Aquesta morositat que estan patint seria la mateixa? Doncs jo crec que no seria ni la meitat. Perquè, clar, abans tenies bons pagadors i mals pagadors. Amb la crisi ens hem trobat amb empreses que poden pagar i empreses que no poden pagar, que és diferent. És dir, si tot el que he dit abans s'ha tallat, doncs moltes empreses diuen, escolta, mira, jo vull pagar, però és que si m'han tallat totes les vies de finançament, no puc pagar. I això ha comportat una morositat molt important. Això està canviant. És dir, avui podem dir que les entitats financeres comencen a donar crèdit i jo diria que comencen a rivalitzar en donar crèdit. O sigui, ja s'estan apretant. I què et donen a tu? Pues jo et dono un mig punt menys d'aquest crèdit. Hi ha més cautela per donar finançament. És a dir, la gent ha escarmentat, és evident. Hi ha més cautela, però jo puc dir que avui, sortosament, aquesta situació d'ofec que tenien sobretot les pimes doncs està canviant. No? Ara, aquesta crisi ha fet una neteja d'empreses extraordinària. I el que és més greu, potser han tancat empreses que no es mereixien ser viables, potser, per falta d'haver-se capitalitzat bé, per producte que no resistia als envites del mercat. Pot haver moltes raons, però jo els asseguro que també han patit la pèrdua d'empreses que, si ve la reactivació, les trobarem a faltar. Molt teixit d'empreses intermitges que hi havia un coneixement, hi havia un know-how, que al tancar-se l'empresa aquest coneixement s'ha perdut, s'ha despistat, s'ha jubilat l'expert, s'ha posat en una altra activitat, ha muntat un restaurant, ha muntat un bar, s'ha jubilat, en fi. I aquestes empreses eren necessàries, feien uns processos intermitjos que eren necessaris, que jo crec que els tornarem a faltar. No? També hi ha una altra raó que juga amb tota aquesta anàlisi que jo estic fent de per què ens ha faltat finançament, i és el tamany de les nostres empreses. I nosaltres, com a conseqüència de les raons que he donat, n'hi ha més. Moltes d'aquestes raons han comportat que les nostres empreses, les nostres pimes sobretot, no han crescut el que potser seria convenient que haguessin crescut. O sigui, si han retirat dividendos, si no hi ha hagut polítiques de capitalització, si ha faltat crèdit, tot això en una empresa petita, i si es paga tard, si es paga 180 dies, com volem que aquesta empresa agafi tamany? Li estem posant totes les traves, o s'està posant ella mateixa totes les traves per tirar endavant. Per tant, també tenim una conseqüència, que és que tenim un tamany massa petit. No és l'única raó el tema financer. Hi ha raons fiscals, hi ha raons laborals, hi ha moltes raons que han frenat diguem el nostre tamany d'empresa. Els explicaré una que és curiosa, i com que aquí ha arribat doncs l'ex conseller de Treball, el senyor Ignasi Ferreres, que ell en sap una. A les empreses, a partir de 50 treballadors, havies de constituir comitè d'empresa. I el comitè no era progressiu, fes un salt. O sigui, de no tindre cap persona en tenies 4, per dir alguna cosa, en tenies 3. Conseqüència, moltes empreses es frenaven i no passaven de 49 treballadors. Això és una realitat. I quan vas fent més salts, també vas saltant de cop amb molts membres del comitè. Doncs això ha sigut una raó que tinguem moltes empreses petites i atomitzades. És a dir, en lloc de fer-ne una de 80 treballadors, en tinc una de 49 i una altra de 36, o els que siguin. Hi ha raons fiscals. És a dir, fins a 6 milions de facturació, doncs tens unes exigències. A partir de 6 milions se't compliquen les exigències. Per tant, segons el professor Anton Costes, si admires l'estadística d'empreses, doncs fins a 6 milions n'hi ha moltíssimes i a partir de 6 milions cau. Bueno, o sigui que hi ha moltes raons que porten a que el tamany de les nostres empreses no hagi sigut un factor de resistència en aquesta època de crisi.
El dia 14 de maig, i estan tots vostès invitats, fem una jornada de PIMEC, precisament amb gent experta en temes fiscals i financers, per analitzar si el tamany de l'empresa és un factor de competitivitat o no. Que quasi es pot dir que sí, però que no sempre és així. Hi ha empreses que són petites, de dimensió, i que marxen molt bé i són molt competitives. Però d'una manera general es pot dir que té una relació la competitivitat amb el tamany de les empreses, amb aquest món global que estem ara, no? Davant d'aquesta situació, i per anar acabant, jo he fet una exposició de raons històriques que ens han portat a aquesta situació. Els vull explicar una anècdota. Jo sempre dic que la cultura de no pagar bé, que la tenim molt arreglada i que nosaltres com a PIMEC lluitem molt per la morositat, jo sempre dic que bé, això no és nou, això no és la crisi. Aquesta cultura ve del rei Carlos I d'Espanya i V d'Alemanya, això fa 500 anys. Perquè si algú ho ha llegit, doncs aquest senyor va vindre molt endeutat a Espanya i va vindre amb els banquers flamencs i alemans i se'n va anar al Magro. I si vostès van al Magro, veuran les cases dels banquers, no? I si llegeixes la història, doncs arriba un moment que els banquers van a veure el rei i diuen, bueno, escolti, fins aquí hem arribat, o paga o prenem decisions. I el rei, com que no tenia un duro, suposo que va vindre molt pelat, doncs els hi fa la concessió, els hi cedeix la concessió de les mines d'Almadent. I amb això salva la primera suspensió de pagaments. O sigui que la cultura de pagar malament i tard, jo penso que la tenim molt arreglada i evidentment ens costarà treure-la de damunt. Bueno, si us sembla, acabem i després... Doncs... Bueno, què podem fer? És a dir, jo crec que ara, el que per meva els hi volia exposar, és que jo crec que cal prendre mesures variades i que tothom hi té una part a fer si volem que les experiències passades o les estructures que tenim, si les volem canviar o si volem arreglar la situació. Què hem de fer els empresaris? Bueno, doncs els empresaris jo penso que han de pensar prioritàriament en el finançament de les seves empreses. És a dir, fins fa poc s'ha pensat en les vendes. Avui s'ha de pensar primer al dematí si tens les finances bé. Perquè mirin, l'experiència porta a que una empresa que li baixin les vendes es pot anar ajustant. Això és com si et baixa el pes. Vas tancant el cinturó, vas apretant botons i tu sobrevius. Però si et falta el finançament et pots morir d'avui a demà. I això ho hem vist. És a dir, l'empresa que ha anat a renovar el descompte i no li han renovat o que ha perdut un crèdit o no sé què, no té capacitat de sobreviure. I per tant, per desgràcia, doncs el tema finançament agafa més prioritat que el tema de vendes. Per tant, el tanto empresari amb el tema financer, que és molt serio. És més serio que no les baixades de vendes. Després s'ha de dimensionar bé les inversions, les que fas i com ho finances, perquè moltes vegades també ens hem trobat en casos d'empreses que et compren béns d'equip i els paguen amb un crèdit a curt termini. Tant això és una mala praxis perquè el retorn d'aquesta inversió no et permet cobrir un crèdit a 3 anys, per tant això s'ha de vigilar, no? Hem de tornar a la cultura de que els guanys s'han de reinvertir. No s'ha de prioritzar, com deia abans, la distribució dels guanys, sinó que s'ha de pensar que si una empresa té guanys ha d'enfortir el seu capital i els seus recursos. I això s'ha de tindre molt clar. S'han de buscar finançaments alternatius per part dels empresaris. És a dir, aquesta excessiva dependència del finançament bancari, vista les experiències, porta que s'hagi de buscar també d'altres sistemes complementaris. Per exemple, ara doncs, han entrat a Espanya entitats financeres que busquen inversions. Jo no dic que les busquin per un gran amor de finançar empreses, sinó que deuen veure doncs, també un factor de rentabilitat o d'especulació. Però el cert és que avui comencem a tindre aquí a Espanya entitats financeres que entren i que poden ser alternatives de capital. No? Això què vol dir? Vol dir capital risc, vol dir fer fusions, vol fer també fer joint ventures a les empreses. És a dir, tots aquests factors ens falta un comú denominador i és la cultura de l'empresari. Jo aquí sóc crític, sóc admirador de l'empresari català, però sóc crític amb aquesta mentalitat d'associar-se o de buscar un soci, que vol dir buscar capital risc, que vol dir una fusió, que vol dir una joint venture. No som propicis a fer aquests processos. Som molt individualistes, els catalans. No dic que sigui fàcil a la resta d'Espanya, però si hagués de posar els de més dificultats seríem els catalans. Potser perquè tenim orgull de la nostra empresa, pel que sigui.
Però jo a vegades, a PIMEC, amb algunes xerrades, sempre dic que l'empresari català prefereix morir-se sol que sobreviure acompanyat. I bueno, potser és una exageració, però algo hi ha d'això, perquè això és fruit de trobar-me jo amb empresaris que amb aquesta crisi t'expliquen la situació i dius, no se'n sortirà. I quan li dius, t'has de buscar un soci, diu, home, Josep, és molt fotut tindre un soci. Ah, o sigui que tu et vols morir sol. No, home, no, jo no em vull morir, no, és que tu sol no te'n sortiràs. Per tant, has de decidir, o capitalitzes l'empresa amb un soci i tens un soci, o et mors. Bueno, doncs no us penseu que és fàcil que això s'entengui. Bueno, Sant Romà, suposo que també en sap alguna cosa d'això, no? I per alguna cosa van fer una línia de capitalització d'empreses molt encertada, no? És a dir, hi ha d'haver un canvi de cultura empresarial. Hem de pensar que a vegades no tenim més remei que associar-nos. Això com a part de les empreses. Què han de fer el govern? Home, el govern, com ja he dit abans, ha de posar en marxa mesures que estimulin la capitalització de les empreses. No podem oblidar que fins fa 2 o 3 anys, si augmentaves el capital d'una empresa, havies de pagar un 1% d'impost de transmissions patrimonials. O sigui, es penalitzaven les ampliacions de capital. O sigui, no hi ha hagut mai incentius i damunt les penalitzàvem. No? Ha de pagar millor, perquè el govern també està pagant molt malament, encara que ha fet una millora important. O sigui, estem en un procés de millora, d'escurçament dels terminis de pago de l'administració, però encara estem parlant d'una mitjana de 80 i tants dies, quan la llei parla de 30, podríem dir de 30 més 30. Va posar en marxa una mesura que podia haver ajudat molt amb el finançament, que era el criteri d'IVA de caixa. Va ser un fracàs, no el van posar bé i va ser un fracàs. Nosaltres estem demanant al govern que el modifiqui perquè aquesta és una manera de finançar les empreses. És a dir, el que és absurd és que una empresa tingui que pagar l'IVA d'una factura que encara no ha cobrat. Per tant, vol dir que estem finançant a Hisenda. I home, pagar impostos ja és un sacrifici, però finançar a Hisenda ens costa molt assimilar aquest criteri, no? Compte corrent fiscal, s'hauria de potenciar la figura d'un compte corrent fiscal. Per exemple, les empreses que exporten cobren l'IVA i l'Estat té 6 mesos, fins a 6 mesos, el senyor Montserrat en pot parlar, fins a 6 mesos per tornar a aquest IVA, les empreses que exporten molt. Doncs bé, no hi ha regularitat amb el tornar, tan aviat es torna el segon mes com es pot tornar el 6 mes, amb la qual la planificació de les empreses és molt difícil. Però si hi hagués un compte corrent bancari, doncs, bueno, doncs mira, jo em descompto l'IVA dels impostos que tinc que pagar i seria una solució, no? I finalment, com a factors d'estat, jo crec que hi hauria d'haver la instal·lació d'un règim sancionador perquè el que no pagui dintre dels terminis estigui exposat a que hi hagi unes sancions. Estem lluitant per aquest tema des de PIMEC, el que passa que és una lluita complicada perquè hi ha molta gent en contra de que es penalitzi el pagar a 180 dies, no? Això és molt llaminer. Per part dels bancs, què penso jo que s'hauria de fer? Doncs consolidar el que està passant ara, és que s'està donant crèdit i per tant jo penso que estem en una línia de franca millora amb la concessió del crèdit, no? I potser posar en marxa, jo crec que no la tenen, línies de finançament més pensades per béns d'equip que no a curt termini. És a dir, la nostra banca ha estat sempre molt, molt còmoda amb finançament a 3 anys. Jo crec que aquí, amb plans d'inversió i tal, hi hauria d'haver línies de finançament que el retorn fos a 7 anys o fos a un termini que et permeti estimular les inversions. Hem passat 7 anys de crisi i un factor que també ens ha portat a aquesta crisi és la pèrdua de competitivitat perquè no hem fet inversions. És a dir, la gent no ha pogut invertir. En tot cas, s'ha tornat més competitiva per la reducció de salaris, però no per la millora tecnològica fent inversions. Per tant, ara toca, ara que torna a haver confiança, tocaria tindre unes línies de finançament que primessin doncs, la inversió en més d'equip. No? I bueno, doncs penso que he fet un repàs de les coses que jo crec que s'haurien de fer. Jo penso que si poguéssim fer moltes d'aquestes coses, doncs, francament li donaríem una empenta a la millora econòmica. Dit això, des de PIMEC som optimistes i creiem que la millora econòmica és un fet i que no hi ha cap factor que pugui fer pensar doncs que això no és així. Podríem parlar de que les ventes milloren, les exportacions milloren, les empreses i sobretot les pimes estan creant ocupació, les enginyeries i els col·legis d'enginyers estan tenint molt, molt interès de nous projectes, és a dir, tots el consum ha millorat, no hi ha dubte, la confiança ha millorat, és a dir, que és difícil trobar un factor econòmic que vagi enrere, cosa que això no fa gaire mesos que sigui així. Per tant, doncs, esperem que això sigui així i moltes gràcies per escoltar-me. Sí.
Moltes gràcies, Josep González, president de PIMEC. Crec que has fet un bon diagnòstic i has proposat algunes mesures d'interès. Potser encara n'hi ha més, però bueno, a veure què diuen, i escoltarem amb atenció què ens diu el conseller delegat de l'Institut Català de Finances, una institució que evidentment que ja existeix des de fa un temps, però que té un bon rànquing, un bon rating, perdó, segons les agències de qualificació internacionals, i això ens ho demostrarà amb la seva qualitat. Gràcies, Josep Ramon. Sí, bona tarda, senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de la Societat Catalana d'Economia, president de PIMEC, professor López Casanovas, amics. Bàsicament intentaré resumir en 10 minuts quina és la situació actual de la banca pública molt resumida a Europa, quin és el camí que estem seguint des de l'Institut Català de Finances i quina és l'activitat que fem. Tres grans pinzellades. Molts dels temes els ha adreçat ja el senyor González, per tant no entrarem en el tipus de solucions que oferim. Hem creat línies de capitalització per reforçar la solvència de les empreses, hem ofert principalment crèdit a mig i llarg termini per finançar inversions, que aquesta és la nostra missió. Per tant, em centraré una mica més en el concepte de la banca pública i l'evolució que està fent a nivell europeu i sobretot el camí que intentem seguir nosaltres. No? Com està la banca pública a Europa i quin tipus de banca pública és el que perseguim i seguim des de Catalunya? Bueno, avui en dia existeix ja una associació de bancs públics europeus que ja té una llarga trajectòria. Formen part d'aquesta associació, formem part, 90 bancs i institucions financeres públiques. D'aquestes hi ha un percentatge significatiu a Alemanya, que n'hi ha 26 concretament. Estan gestionant un total de 3,5 bilions d'euros totals. Una xifra molt important està situada a Alemanya, 2,7 milions d'euros. Això ve de l'època de la reconstrucció, diríem, de la post-Segona Guerra Mundial. Per tant, aquí hi ha una cultura molt important amb una base d'actius totals molt significativa. 190.000 empleats, per tant, és una xifra també dels quals 76.000 a Alemanya, i tenen una quota de mercat del 15% sobre el total d'actius financers. Entre les primeres entitats per nivell de solvència a nivell europeu, doncs entre les primeres del rànquing, les tres primeres són bancs públics. Per tant, vol dir que estan ben capitalitzats, ben preparats, diríem, per donar suport al teixit. El que potser el que és discutible és si l'activitat que fan ara o que han fet fins ara és la que continua a fer. Abans ha fet el president González referència al tema de l'ICO i la substitució de les línies de l'ICO. La banca pública que continuï fent de mediació entre el Banc Central Europeu i les entitats financeres no és necessària, perquè ja hi ha el Banc Central Europeu. Aquest Banc Central Europeu aporta liquiditat a les entitats financeres a través dels seus programes. El Banc Central Europeu ja tutela tota aquesta activitat i, per tant, té capacitat de distribució directa. No fa falta aquesta mediació de banca pública. El que falta és banca pública que assumeixi risc, que el problema és compartir el risc. I aquest és el paradigma que hi ha i el que té que canviar i evolucionar a lo llarg dels propers anys. S'està treballant amb els reguladors europeus precisament per donar força a aquesta idea, a aquest concepte de que banca pública és necessària per compartir risc i per finançar projectes a mig i llarg termini. Per tant, redistribuir aquest mitjà. A l'àmbit d'actuació, en alguns casos és estatal, en molts casos, majorment en quant a número d'entitats, és regional, vol dir que baixen al nivell del terreny de cada regió. Un exemple és, per exemple, a molts dels landers alemanys hi ha dos bancs públics, no solament un, molt especialitzats, un en el món de les pimes, uns altres més especialitzats en el món del finançament del sector públic, per tant, dels dos àmbits, i per tant, clarament, combinant dos tipus d'especialització d'activitat, finançament al teixit empresarial per una banda i en alguns casos finançament al sector públic. Bé,
Seguint una mica amb aquest diagnòstic, què som nosaltres? Pues, l'Institut Català de Finances es va crear aquest any celebrem el 30 aniversari. Som una institució financera de propietat de la Generalitat de Catalunya. Actualment ja estem classificats des de fa 4 anys, bueno, pràcticament 5 ja, com a institució financera no monetària per part del Banc d'Espanya. Per tant, estem una mica desenganxat del concepte de sector públic des del punt de vista de consolidació de deute, consolidació de dèficit, etc. Ja tenim una qualificació d'institució financera i operem amb les mateixes condicions de mercat que la banca privada. Per tant, l'objectiu és que aquesta banca pública col·labori i cooperi, però sense trencar les regles de mercat, perquè si no, aleshores es generarien desequilibris. Per tant, complementant i coinvertint. Amb el marc de la Unió Bancària, que es va aprovar, com tots sabeu, i el novembre del 2014, hem iniciat el procés de transformació de lo que és l'ICF actual, institució financera no monetària, amb un banc públic europeu. Per tant, complir les normes europees al 100% i adaptant-se a aquest model europeu. No hi ha cap altra institució a Espanya que compleixi aquestes condicions. O sigui, avui hi ha un ICO que té unes condicions especials, però no hi ha cap entitat com nosaltres a cap comunitat autònoma. Per tant, és un factor diferencial que té la seva complexitat, sobretot quan en parlem amb el Banc d'Espanya, que és el mitjancer amb aquest procés de normalització, doncs, bueno, demana aclariments, sobretot al Banc Central Europeu, per veure com s'ha d'interpretar tot aquest procés de transformació. Per tant, és un viatge que tindrem que fer acompanyats del Banc d'Espanya. Bé, això implica nova governança, noves estructures, consellers independents. Precisament acaba d'arribar un dels nostres consellers independents. Per tant, hem de canviar el model de governança. Per tant, en Xavier Freixas, doncs, és un dels que ens acompanya amb aquest grup de consellers independents que hem anat nomenant als diferents òrgans de govern per complir amb tota aquesta regulació de forma estricta. Què fem? Abans ha fet referència al senyor González a la baixada del crèdit. Aquí veurem amb aquest quadre. La baixada del crèdit ha sigut continuada i encadenada durant els darrers anys. Si ens anem cap al sector empresarial, entre el 2010 i desembre del 2014, la reducció del crèdit a Catalunya, només a Catalunya, ha sigut de 38.000 milions d'euros i, per tant, pràcticament un 24%. Vol dir que un de 4 euros de cada 4 euros de finançament ha desaparegut en aquest període de temps. Ja no hi és, ni s'ha renovat. Però vol dir que el venciment ha sigut superior a les entrades de nou finançament. Com ho fem nosaltres? Bé, nosaltres anem a buscar els fons als mercats financers, als inversors. O sigui, avui la Generalitat no pot anar a buscar diners als mercats financers. Com diu el conseller Mascollell, el nostre banc és a l'estat espanyol, i a l'estat espanyol, doncs, a través del FLA, és el que ens dona la liquiditat, però no podem anar. En el nostre cas sí que podem fer-ho, per tant sí que podem anar als mercats i continuem d'una forma normal, doncs, acudint als mercats a un preu més car que el Banc Central Europeu. Aquest és un dels motius també per anar fent aquest procés de conversió, perquè tenim que buscar amb el nostre nivell de rating i amb la nostra dependència, diríem, accionarial de la Generalitat de Catalunya, doncs el preu que aconseguim aquest diner és més car que poder anar a buscar aquest diner al Banc Central Europeu o a altres institucions. Fem aquesta mediació a través d'aquests instruments, finançament directe a les pimes, com veurem, cofinançament amb els bancs, 50-50%, fem mediació, vol dir que enviem diners als bancs com fa l'ICO, però amb una gran diferència, compartim risc. I diem, assumim el 70% del risc o el 50% del risc, aprovem el risc conjuntament i fondegem el 100% de la operació amb els bancs. Per tant, el crèdit que rep en aquests moments de l'ICF a través dels bancs comporta una assumpció de risc, no una substitució de liquiditat.
L'altra via més important és la d'avals, a través de l'ICF i d'avalis, per tant nosaltres garantitzem fins al 50% del risc que assumeix un banc amb una entitat financera. Això és una línia especialment focalitzada per pimes, on menys de 50 milions de facturació, menys de 250 treballadors, etc. I per últim, la nostra activitat, que ha anat creixent també d'una forma significativa en els darrers anys, és el capital risc. O sigui, aportem fons a fons de capital risc i per tant som el que anomenen els anglesos anchor investor. Vull dir, comprometem un 10, un 15, un 20% d'un fons d'inversió per atreure inversors privats que inverteixen en empreses. Aquestes són les activitats que fem. Bé, grans números, grans xifres. En aquests darrers 4 anys hem donat crèdit i risc directe. Ja no hi ha cap operació que no hàgim aportat risc, com a mínim d'un 50%, normalment el 70% o el 100% de risc, a més d'11.000 pimes i per un import de més de 3.000 milions d'euros. El 98% d'aquesta activitat han sigut pimes i emprenedors. Per tant, en el moment que canvia el cicle econòmic, nosaltres hem de ser anticíclics i tot el tub de capacitat que tinguem l'hem d'enfocar al lloc on fa més falta. En aquests moments, que ja no fem tanta falta perquè hi ha més liquiditat, han de potenciar les inversions a mig i llarg termini, no solament de les pimes, sinó de les pimes i les mitjanes empreses. Per tant, jugar de forma anticíclica, contracorrent, per cobrir els gaps que es produeixen al mercat. La cartera d'inversions, doncs en aquests moments tenim 13.213 clients que donen cobertura a 267.000 llocs de treball, 3.300 milions d'euros, i està distribuïda aquesta cartera amb aquestes proporcions, majorment amb pimes i autònoms, empreses de tipus mitjà i amb el sector públic. I també molt distribuït en àmbits regionals, també d'una forma molt proporcional, com veuran aquí, doncs Barcelona, doncs alineat amb el PIB, 63% del pes, i després ja a continuació doncs ja amb distribucions similars al reste. I el primer beneficiari d'aquests crèdits doncs és el sector de la indústria, el segon el món administració pública, educació, sanitat, serveis socials i per aquest ordre. Bé, capital risc. Bueno, aquesta és la part que als periodistes, sobretot de la premsa econòmica, els agrada més. O sigui, la part més important de la xifra és la del finançament al teixit empresarial, aquests 3.300 milions, però la que genera més atracció per al món mediàtic és el món del capital risc, perquè darrere de cada projecte doncs hi ha una innovació, una emprenedoria, un emprenedor i per tant alguna diferent de que el que siguin les pures xifres. Però aquí bàsicament em limito una mica aquesta activitat. Nosaltres en aquests moments tenim inversions acumulades en 28 instruments de capital risc, vol dir que hem aportat fons en aquests 28 instruments. D'aquests, d'alguna manera, hi ha 6 instruments en capital llavor, vol dir que són empreses que encara pràcticament no tenen facturació. Tenen projecte, tenen gent que està disposada a posar-hi diners, a arrencar, però la major part d'ells encara no han emès cap factura, encara estan en la fase de desenvolupament. Amb aquest col·lectiu doncs tenim ja compromisos de l'ICF per part de 9 milions d'euros, els altres inversors 32 milions d'euros, total 42, vol dir que cada euro que posem nosaltres tenim un factor multiplicador de 4,5 vegades. Quan les empreses comencen a facturar i veuen que aquell projecte ja té sentit i ja hi entren inversors amb més ganes, aquí és quan nosaltres multipliquem per més, perquè és quan s'aixeca l'expectativa de creixement i que aquell negoci generi molt de valor. Aquí tenim invertits en 16 instruments gestionats per gestors privats i aquí el factor multiplicador és de 8,5 vegades. Cada euro que posem nosaltres, els inversors privats en posen 8. I el capital risc creixement, aquest ja cobreix quan una empresa ja està facturant i ja està amb resultats positius, automàticament ja té unes oportunitats d'internacionalització, d'expansió, de desenvolupament. Aquí hi tenim 6 instruments, tenim que fer-ne més i tenim que fer-los més grans. Aquí tenim compromesos ja 47 milions d'euros, però el nostre factor multiplicador encara és 2,9. Vol dir que aquí encara és un recorregut que aquí entra en conflicte el que comentava el senyor González.
hem vist molts projectes que podem aportar capital risc d'aquesta dimensió, però la resistència del propietari a que li entri un capital risc, encara que aquest capital risc tingui a dintre un 20 o un 25% de diner públic, li genera aversió. És algo que entres amb el potser, ho analitzem, s'allarga, passa un mes, passa dos, passa cinc, passa deu i no acabes de tancar res. Per tant, encara aquesta resistència existeix. Per tant, he intentat fer una pinzellada, diríem, d'això. Bàsicament, en aquests moments ja tenim invertits un 60% d'aquests diners compromesos, 413 milions d'euros, 233 companyies, ciències de la vida, el món de la salut, el de la innovació, el de eines, diríem, tant farmacològiques com instruments, doncs 47 empreses amb 91 milions d'euros, amb món de la tecnologia, digitalització, 113 empreses amb 204 milions d'euros invertits, amb el món industrial, 45 empreses amb 87 milions i amb el món de serveis 28 amb 31 milions. Vol dir que hi ha molta diversificació, però avui continua sent un pol d'atracció molt important al món de les tecnologies, al món de la transformació tecnològica del món empresarial a través d'empreses especialitzades en llançar aplicacions, en innovació tecnològica, en utilitzar la tecnologia com a eina de transformació d'altres sectors econòmics i industrials. Per tant, diversificat i molt concentrat. Aquí volem continuar impulsant aquest tipus d'instruments perquè és el que permetran que aquestes empreses que estan en les diferents fases doncs tinguin millor capital i inversors professionals que els ajuden a fer d'una forma ordenada el seu creixement, la seva internacionalització i la seva expansió. Res més. Moltes gràcies. Estic a la vostra disposició. Donem ara la paraula al professor Guillem López Casasnovas, que està aquí com a conseller del Consell de Govern del Banco d'Espanya. A veure com ens veuen des d'aquesta alta institució. És aquesta d'aquí baix de l'esquerra. Aquesta. Ara. Bona tarda. Gràcies, president, per acompanyar-nos i gràcies també als que sacrifiqueu temps i oportunitat, sobretot ara que els costos augmentaran a partir de que comenci a parlar, perquè ja faré crowding el temps que necessitem tots per anar al Camp Nou. Bueno, almenys els que són culers. Per tant, també responsabilitat, intentaré ajustar-me en els 10 minuts previstos. Agraeixo la confiança, però també els he de dir que una volta invitat és un caramel enverinat, perquè estem parlant d'un tema molt delicat on la precisió dels propis termes és bastant espúria. Què vol dir una PIME? No està clar. La PIME Europa són 250 treballadors, al punt de tall, ni us dic. Aquí a vegades es parla de petita i mitjana empresa amb menys de 5, amb menys de 50, i per més dificultat, les dades que puc aportar de finançament, que són les que dona l'informe del Banc d'Espanya, el tall que fan en el cost del crèdit l'estableixen a una facturació d'un milió d'euros, que tampoc es correspon a cap d'aquestes xifres de les que estava parlant, ni 5, ni 50, ni 250. I sota el terme de banca pública també aquí podem entendre coses diferents. El Banc d'Espanya no és un banc públic, és un regulador supervisor, i la paraula públic, entesa com l'entenen anglosaxons, vol dir de la gent. Una escola pública és una escola que és precisament de la societat. Les de l'Estat es diuen state schools, escoles de l'Estat. I públic, amb alguns de nosaltres, quan parlem en banca pública, estem pensant de nou amb el que haguessin pogut ser les caixes
si no es véssim mort pel camí, i el que representa, el que pugui representar un estalvi popular de la gent amb una governança diferent. Per tant, jo no puc cobrir bé la interacció entre el que és banca pública i les pimes sense haver de fer aquest descàrrec. Estricto sensu, el que ha explicat el senyor Sant Romà és el que hauria de ser la banca pública en resposta a el que suposadament és una fallida de mercat. Haurien d'identificar on el mercat falla. Tal vegada podrien dir que falla perquè l'horitzó temporal dels projectes són tan grans que no poden ser d'interès en tasses de descompte per la banca convencional, o que requereixen una estabilitat financera que sobrepassa el que pot donar de si una societat anònima, que és en el fons el que és la banca privada i que està sotmesa als alburs dels reguladors i de les conjuntures econòmiques. Per tant, com que jo no espero massa en aquest sentit de la banca privada, ja no faré l'acudit aquell que et deixen el paraigua el dia que no plou, és que el dia que plou i el portes te'l reclamen, vull dir, te'l fan perdre, i en els fets. Però també vull ser comprensible, perquè és una societat anònima que es deu, a diferència de les caixes, que es deu en els seus accionistes, i per tant ells defensen el terreny que juguen, i en aquest terreny el que puguin ser coses que ara ni oloram, com pot ser com es considerin els crèdits fiscals en el Tier 1, poden fer un d'alta baix amb el crèdit de les empreses, i tot i que poden haver promès tutti quanti, en aquests moments, com deia el senyor González, ho estan prometent, el que dona l'altra entitat, jo te deixo amb un mig punt menys, això pot canviar de la nit al dia en funció d'una simple regulació. Per tant, jo no espero res en aquest sentit, però sí que voldria fer, ni que sigui per la seguretat que en doni, fer un poc una visió del com està la situació del finançament de les empreses, per fer un pot de diagnosi abans de fer pronòstic, que el pronòstic ja serà estrictament valoració. Com que el PowerPoint els hi deixaré, i a més és un tall a ferra, anava a dir un cort i pega, però l'Institut d'Estudis Catalans això seria pecat mortal. El que faig és agafar l'informe trimestral de març, que acaba de sortir, i incorporo aquí les dades que a mi m'han semblat més rellevants. Si algú tal vegada amb més temps i amb més detall podria pensar que hi ha més coses que les que ara diré. En primer lloc, remarcar les diferències que existeixen al cost del finançament. Això està calculat sobre el que seria el descompte de dividends, se li diuen el factor Gordon. És un indicador que dona un poc el cost ombra de que una empresa es financiï en recursos propis. A partir d'aquí, el cost de finançament, veuen vostès l'evolució i com és diferent aquest cost per les societats de menys o de més d'un milió d'euros. Això és el tall que fa el Banc d'Espanya a partir de la central de balanços. I exclou, separa el que és el crèdit al consum, que és el gran absent en aquests moments de l'accés, més que el de les empreses, perquè les empreses, afortunadament, fixem-nos ja a març del 2015, està fent una variació a la baixa, però en qualsevol cas el de les petites empreses de menys d'un milió han baixat menys que el propi Euribor. I la diferència de dos punts es manté, si fa no fa, entre els dos tipus d'entitats, entre els dos tipus d'empreses al llarg del temps. Dos punts seria la diferència. Una cosa molt interessant, que no es dona cap referència espanyola, però el Banc Central Europeu passa una enquesta regularment a les empreses, mira els percentatges de les respostes, vull dir que tampoc, i mira totes en general, són 17.000 i pico empreses del conjunt d'Europa, de la Unió Monetària, i nosaltres, Espanya, en té entorn de les 1.000. Per tant, i aquí
si posats a rascar un poc el que són les preocupacions de les entitats, podrien dir que en aquests moments ja hi ha una tendència a que no preocupa tant l'accés al finançament, a diferència del que passa a Europa, com la competència i els costos laborals, especialment, que és el que va pujant en les respostes i que, òbviament, afecta a la competència, la preocupació per la competència de les empreses està pujant. I això marca també diferència respecte del comportament de la resta d'empreses de la Unió. Clar, això no dona cap especificitat catalana i dintre d'aquestes empreses hi ha de tot, se suposa que és representatiu, però no és específic de les pimes. Pel que fa a l'accés de les pimes al crèdit bancari, això és una lluita que han tingut històricament el Servei d'Estudis del Banc, perquè en realitat el que dona millor la diagnosi del que està passant no és la disposició del préstec, és l'accés als nous crèdits. I això només ho tenim des del març del 2014, o sigui, no, quasi només no podem fer més aviat que trimestrals i un pot de sort d'aquí un parell de mesos faran l'interanual. Lo important per veure la dificultat o com pot coadjuvar les entitats a les empreses no és l'estoc, és el flux. I aquí, com, encara que podem fer comparacions, i òbviament hi ha coses que són clares, si la construcció és la que va patir la pitjor disposició de crèdit, i perquè fixin vostès que va caure interanualment un 40% l'estoc de préstecs disponibles, fora d'això hi ha una tendència ja a remuntar i el que s'espera, tot això que és puntejat són previsions, que com deia el senyor González, aquest tema de disposició no és el que sembla més rellevant en aquests moments. El que ha preocupat en el passat, i aquí de nou tenim l'enquesta, abans d'entrar a l'europeu, comparant Espanya i la Unió Monetària, pel que fa al que més ha afectat a les pimes en concret. O sigui, és la submostra de les pimes pel conjunt d'Espanya pel que fa a l'obtenció de préstec o el rebuig. Clar, jo em fa un pot d'imaginar un pot la panxa parlar del rebuig, perquè clar, el rebuig resulta que la Unió Monetària Europea les pimes les tenen més altes, però això també depèn de la demanda. Si hi ha molta demanda i és molt agosarada i hi ha molt projecte innovador, etc., la possibilitat de que sigui hi hagi una taxa de rebuig és més gran. Si tu estàs en crisi i no hi ha projecte nou, la possibilitat de rebuig serà zero, i això en alguna època ha passat. Per cert, quan parlem de morositat, amb aquest terreny hem d'anar un poquet alerta. La morositat és un rati. La morositat puja molt quan no es donen crèdits. En el moment que s'estan donant crèdits ara, el rati baixarà. I això com a indicador no és, té dues visions, és el que passa en el numerador, la morositat, però també el que passa en el denominador, no és cap garantia, per tant, mirant exclusivament la ràtio en si mateixa. Les llars són els que hi han patit més i encara estan patint en tasses interanuals, especialment pel que són els consums i altres accessos, que com que no tenen avals, són els que tenen primes de risc més elevats. Què fan les empreses? Les empreses tenen un pes de cavada més important. Pensem-nos al març del 2015, la inversió no residencial, si excloem la construcció, el creixement comença a ser important. La previsió és que arribem a finals del 2015 amb entorn del 2,7 en creixement de disponibilitat de finançament per a les empreses respecte del PIB, i bàsicament pitjor-nos, això ve de la línia vermelleta, que és la bona, la inversió de nou amb equip i actius, equip amb materials i actius immaterials, les dues coses. Els tipus d'interès bancaris a Espanya
En aquests moments són coneguts, el crèdit del consum està en el 6%, el que és habitatge està molt avall, i en les hipoteques els que han firmat Euribors més 0, el 0,5 encara ho salva, però amb un 0,25 es poden trobar en aquesta paradoxa que el que tingui una hipoteca l'hagin de pagar per tenir la hipoteca, per la garantia que té al fin i al cap tenir la hipoteca en lloc de cobrar de les seues rentes. Però aquí tenim el crèdit de les societats financeres, de nou dividit, la blau i la vermella, és els dos punts que es mantenen de diferent entre els dos tipus d'empreses. Tot i així, fixem-nos que el futur i les previsions que està fent el banc, tant pel 2015 com el 2016, ho fien molt a la inversió, òbviament al consum, però també a la inversió. Les contribucions del que representi el consum i la inversió, el consum privat el tenim en verd, el producte interior brut en blau, que és el 2,7 que s'ha arribat a anunciar que podria obtenir, que podria generar, i aquí tenim el consum privat en verd i la inversió privada en groc. Per tant, veiem que la inversió privada guanya pes. Això és curiós perquè es fa en un context en què la inversió pública està a la baixa, per tant, la inversió privada no respon, o sigui, respon pel seu compte sense haver de respondre als estímuls que pugui donar la pròpia inversió pública. Per tant, ha de ser el propi consum privat el que, i la demanda exterior, el que tiri d'endavant la inversió privada. La previsió ja els hi deia. Estem de tota manera en un context de desapalancament que ha de ser així per nassos. Per tant, hem de generar una capacitat de finançament superior al nostre endeutament, i el ràtio d'endeutament de les societats no financeres i el PIB hauria baixat, si es compleixen les previsions cap al 2016, uns 7 punts percentuals. Les famílies, 4 punts. Aquesta és la previsió del comportament de l'economia espanyola pel que fa al finançament de les empreses. Amb incerteses, aquests dibuixos sempre està bé fer-los, perquè, clar, si vols ser segur en el 90%, aquest és l'interval, ja no pots dir que creixerà amb el 2,7, que és el que dèiem aquí, el ventall és molt més gran, i això és pel que fa al PIB i això és pel que fa a l'IPC. La franja del 20% la tindríem aquí, que és el 2,7 que hem assenyalat. I això en realitat es reflecteix també en les incerteses per les llars, i ho veiem de nou aquí amb les diferències entre Espanya i el nucli més important de la Unió Monetària Europea, la diferència en el tipus d'interès bancari de les diferents empreses, per les de menys d'un milió i de nou per les de més d'un milió. I el diferencial, clar, el tipus d'interès és tan baix que ara podríem dir que el diferencial no arriba a un puntet, partint d'anys en què ha sigut més important. Això com afecta de competitivitat no sembla que aquest sigui l'element decisiu, però repeteixo, no ens fiem gaire d'això perquè pot canviar de la nit al dia amb un moviment que pugui fer Grècia amb un sentit o un altre, o una regulació dels tiers del capital de primer nivell. I finalment, els factors que afecten a la disposició del finançament, i això també són condicions que tenen a veure amb els préstecs bancaris, prové de l'enquesta del Banc Central Europeu, en quin punt depèn de la situació econòmica, de les expectatives de negoci, de l'historial de crèdit, etc. De nou, les respostes que aquí tenen, que estan en positiu, el que demostren és un canvi d'esperit, un canvi de sentiment, perquè el que es posa en positiu o en negatiu és la diferència entre els que diuen que va per bé i els que diuen que va per malament. Per tant, si estem aquí dalt, vol dir que hi ha més gent que es pensa que anem en positiu que no que anem en negatiu. Val. Llavors, clar, aquesta diagnosi és molt poc específica de la nostra realitat catalana, i se me fa difícil fer una prognosi mínimament elaborada, però podria dir un parell de cosetes. Jo no sé què farà l'Institut Català de Finances,
però sí sé que l'ICO en el passat, quan ha volgut assumir risc per ell mateix, ho ha fet de manera desastrosa. En els contribuents es va costar moltíssim, donat la morositat de tots els crèdits que es van donar i que mai no s'han retornat. La cosa millora quan la banca privada en es participa, però d'alguna manera es desnaturalitza, perquè el que fa és un canvi de cubell en el crèdit, sempre a favor de les empreses. Hem de pensar que nosaltres ho farem millor, però tenim la càrrega de la prova. Després, sí que podem fer, i aquí ja aniria amb la part més de política econòmica, de regulació, algunes coses que ben elaborades, en el meu entendre, estan en un document del CAREC, que podran descarregar vostès mateixos, com millorar aquest desbalanç que tenim ara en el finançament de les empreses, que estan supeditades completament, especialment les pimes, en el finançament bancari. I això és la volta al mitjó del món anglosaxó, en què els percentatges entre el finançament que se'n diu públic, que vol dir del mercat, i el que és de les pròpies empreses a través de les entitats, és diferent. Com ho podrien canviar en això? La reforma fiscal, com deia bé el senyor González, ha millorat alguna cosa, però fins ara hem estat amb una fiscalitat que, com saben vostès, ha premiat l'apalancament. Parlant de l'apalancament, per l'impost de societats, el cost del capital aliè és deduïble de la base imponible de l'impost de societat i no ho és el capital propi. Per tant, la reinversió ha estat relativament penalitzada. I pots fer dues coses, o treure la deducció de tot o posar deducció a tot. El que no pots fer és, en un context que hauries de primar el desapalancament, l'estiguis subvencionant. Això s'ha corregit en part. La manera que ho fan millor són els belgues i els italians, que posen un valor ombra en el dividend reinvertit. Això és molt important perquè les nostres empreses, especialment les petites, són les que tenen una, per l'estructura del negoci familiar, unes ganes més grans de reinvertir i no repartir. I la regulació que tenim fiscal en aquest tema és molt orientada a les empreses de l'IBEX, per entendre's, que necessiten, les empreses del mercat de valors, que necessiten repartir dividend per senyalitzar que van bé, tot i que durant molta època ho han hagut de fer emetent deute, un deute que per altra banda recuperaven en part a través de la deducció de l'impost de societats. Per tant, això ho tenim malament, això ho hem de corregir, aquesta correcció ens aniria bé. Una altra idea que se li podria donar voltes, i encallaré ja pel temps que parlo, perquè al cap i a la fi té possibilitat de fet ho he escrit, per tant, qui tingui interès li puc passar la informació, seria en el crèdit públic, precisament, capitalitzar el que ha sigut el pagament de l'impost de societats de les empreses que abans de la crisi anaven bé. Si una empresa abans de la crisi pagava impost de societats, volia dir que tenia cartera, que li anaven bé les coses, etc. Quan hi ha la crisi i algunes empreses se'ls talla el finançament normal o se'ls deixa, com veiem en la diagnosi anterior, amb finançament parcial, i se'ls talla de la nit al dia, simplement perquè hi ha normes noves que venen de la casa mare, de les seus centrals, una manera de xuplugar aquesta situació hauria sigut descomptar el que han sigut els impostos de societats pagats en els últims X anys i retornar-ho com a crèdit tou. Perquè si no, l'Estat no deixa de ser un accionista curiós. Quan les coses te van bé, passa el rasclet de l'impost, i quan les coses te van malament, el màxim que te diu és que guardis les pèrdues contra el que siguin els beneficis futurs. Això amb una crisi que ha tingut doble recessió és parlar barat, que diuen els anglesos, perquè a dos o tres anys tu no recuperaràs res en deduccions fiscals, però més probable és que siguis mort. Una manera d'insuflar, a part de que
detectàvem en els que anaven bé, que eren detectats els que anaven bé, també premiaven en els que complien fiscalment aquestes coses. Deixo, i acabo així, deixo tot el que pot ser la idea de recuperar l'estalvi mitjalani, popular, el que ha sigut sempre la banca minorista, que amb algunes propostes, avui llegia que el Volcker afavoreix el que han sigut les propostes del Regne Unit, que van en aquest sentit, en separar el que és una banca i l'altra. Si volen donar-li en aquesta altra banca, a la de minorista, la idea de que és pública perquè està més pròxima a la gent. Clar, això implica iniciatives que m'acosta que en aquest país estan pensant, almenys, de recuperar el que havia sigut l'esperit d'algunes caixes que compten com a mínim amb la complicitat de molts ciutadans que estan farts d'aguantar el xubasco sense paraigües, per fer una metàfora. Per tant, aquesta és una iniciativa que tindria que té el seu sentit si es aconsegueix fer-ho bé. Però recordo dues coses, i ara sí que acabo de veritat. La primera, el rescat bàsic, i amb això contradiré el que ha dit el senyor González, no ha estat un rescat bancari, ha estat un rescat de caixes. No és el rescat d'accionistes, de banca, ha sigut molt escadusser. Podríem parlar del Banco de València i poca cosa més. Per tant, les caixes nostres ho han fet molt malament. I en segon lloc, si hem d'entrar en aquest terreny de nou, de banca pública, de banca de confiança, d'estalvi popular, etc., la governança ha de canviar molt, perquè aquí hem vedat tots. Hem vedat el Banc d'Espanya, però abans que el Banc d'Espanya ha vedat la Generalitat. Però quan es reivindica una competència i es posa l'Estatut i es diu que la governança quedarà dependent del nostre govern, això s'ha de fer. I en el nostre cas es va fer, o no es va, si es va fer, es va fer molt malament. Donarem per bo que no es va fer i punt. Gràcies. Bé, permís, moltes gràcies als tres ponents. Hem vist que finalment hi ha hagut una certa controvèrsia a les taules rodones, no tothom pensa igual, i llavors és convenient. Deixem uns minuts, que ens queden pocs, per si el que volem, per si, perdó, Santi, si entre els membres de la taula es volen dir algun comentari en el que s'han dit, o si no, la veu en el... dels assistents. Alguna cosa? No, només per lo que ha dit el professor, estic d'acord amb la matisació de que ha sigut un rescat de caixes més que rescat de bancs. Com la rigorositat d'un prestigiós economista marca, doncs la precisió Véssim dir rescat financer, no hi hauria hagut problema perquè és polivalent, però quan senyalitzes la banca i això ho deixa, es queda entre la ciutadania, que ja li tenim tots prou mania, jo també a la banca, no cal fer més sang que la que es mereixen. Fer una referència al comentari del desastre que va tenir l'ICO a l'hora de donar crèdit amb risc, quan va crear l'ICO directe. Quan tu crees una línia de finançament assumint el risc, el 100% del risc, i el distribueixes a través dels bancs, què passa? Pues molt fàcil, et fan el joc de la Rambla, no? Diu, aquest crèdit que tinc que no el donaria jo mai, el poso a través de la línia ICO que té tal i cap allà va. Per tant, això és el que li va passar. A més, conec molt bé el president de l'ICO que va gestionar aquest tema, el meu benvolgut amic i tal, Josep Maria Ayala, que ho comentàvem, perquè jo encara no estava a l'ICF, i clar, el que no pots fer és deixar-li aquest tema. El model del finançament ha de ser de proximitat, has de conèixer molt bé el teixit empresarial. Per tant, això, l'ICO està molt lluny del perímetre de les pimes. I segon, compartint risc. Per tant, tu li has de dir, ei, aquí compartim garanties, compartim risc, 50-50, i si això pinta malament,
la primera recuperació és meva, perquè el diner que financia això és públic, i la segona recuperació és teva. La tant s'ha de fer amb rigor, amb professionalitat, tenir capacitat i capil·laritat. Per això jo insisteixo que aquesta mal anomenat banca pública, que estic d'acord que no se li pot dir banca pública als instruments de banca que ara li diuen promotional banks, amb el concepte aquest nou europeu, sí que ha de fer cofinançament assumint risc i compartint risc, i per tant, bueno, hi ha aquí una oportunitat de compartir aquest risc. Penseu que el 80% de la capacitat de donar crèdit bancari es concentra en 5 entitats en aquests moments a Espanya. 5 entitats són les que dominen el 80% de la capacitat de donar risc. Que fa falta algú que balancegi això i que apunti que on fa més falta finançament a llarg termini. Una mica perquè l'experiència aquesta de l'ICO va ser desastrosa per metodologia i perquè la hi van posar a la banca molt fàcil. Sí, d'acord. Jo ho he dit en això perquè no s'interpreti que el fallo de mercat que justifica la intervenció pública és que l'empresa ha anat a totes les altres entitats bancàries i li han dit que no, i llavors va la, perquè això no és fallo de mercat. Això és recurs d'últim tenidor és una altra política.
jove. Ja amb el jove comparteixo moltes coses i fins i tot les conclusions que en deriva, però per arribar a les conclusions necessitem que la diagnosi sigui un poc més acurada. El problema greu és qui havia de subscriure les ampliacions de capital que necessitaven les caixes amb la crisi. Ningú les estava subscrivint, ningú les volia cobrir, no hi ha accionistes. Quan el president de Caixa Terrassa, crec que puc donar el nom perquè és el Jaume Rivera, a mi, professor de l'IES, feien el roadshow i anaven a Qatar i als Emirats per mostrar lo guapes que eren les caixes i de joves, sobretot, en el passat, a l'època que tu hi eres, lo musculades que estaven i la quiescència popular que tenien, entusiasmaven, feien ganes, però quan a canvi de diners demanaven i quantes cadires ocuparé en el Consell d'Administració, i la resposta era no, aquí el que s'entrarà serà el regidor de l'Ajuntament de Terrassa. Deien, perdoni, i jo hi he de posar els diners amb això i després no he d'estar en el Consell. O sigui, tal com tenien les caixes, el vendaval se'ls va emportar perquè els tenien de manera molt fràgil, pensades en una situació que no era prou robusta amb la crisi que patíem. Dit això, es va aprofitar per part de la gran banca per ventilar-se-ho, però la resposta clau, com que no ho veuen vostès però me continua fent que no, és qui subscrivia l'ampliació de capital que necessitava les caixes. Si vostè hagués tingut la resposta en això, jo encantat ho hauria posat a la taula del Consell de Govern. Moltes de les coses que diu Ignasi són de fallo de mercat, precisament, i per tant no vull ocupar l'espai que em penso que el Josep em pot contestar millor que jo. Bé, aquí, fent referència una mica als gaps de mercat o les falles de mercat, l'Institut Català de Finances, encara que no ho sembli, tenim capacitat il·limitada en aquests moments de donar finançament. Per tant, no hi ha operació que pugui ser finançada amb condicions de mercat que no puguem fer. No tenim limitat. El nostre problema és el mateix que té la banca, que tenim tanta liquiditat que amb aquesta o la deixem al Banc Central Europeu a través dels bancs pagant, penalitzada, pagant interessos, per tant no hi ha un problema de liquiditat, no n'hi ha. Hi ha un problema de capacitat d'assumir riscos i capacitat de les empreses que entenguin que la capacitat... Les caixes mai han deixat de donar les coses de risc. Han tingut un problema de governança, com ha comentat el professor López Casanovas. La governança ha sigut dramàtica. Jo porto 40 anys amb el sector financer, 40 anys amb el sector privat, privat, amb el sector públic, aquests quatre que porto aquí. El problema que ens miràvem sempre des del sector privat, el tema banca internacional. Vull dir, jo he estat en banca internacional, viatjant per països, he sigut membre de consells d'administració de bancs a tot arreu, i el problema que veien és aquest. De veritat, amb el model de caixes, espanyol i català, hem tingut un problema molt potent de regulació i de supervisió i de consells que han fet que s'hagin pres decisions errònies que s'han destruït, i això és una veritat. A Alemanya tenen el mateix problema amb, dels bancs públics que queden a Alemanya, encara queden 8 Landesbanks, 8, que estan en un procés similar amb el que han passat les caixes, però protegits. Vull dir, que la senyora Merkel diu, això ens ho hem d'arreglar nosaltres aquí, ens ho hem d'arreglar nosaltres entre nosaltres, i a partir d'aquí van un a un, i li diuen al senyor del Bayerische, aquest percentatge que té del govern regional té un any per netejar-lo. Vinga, busquis a veure qui li posa els diners en aquí, si no a tancar. Té en 2 anys això tancadet, el corralet tancadet. Ah, la governança, tots aquests senyors que són representants dels ajuntaments, de no sé què, per la cadira, fora ni un. Volem condicions, nom i cognoms, experiència, professionalitat, rigor, que no tingui cap impacte, hagi tingut cap conflicte fiscal mai en la seva vida, que prometi que si no se'n va a la presó sol sense jutge si compleix una irregularitat. O sigui, un rigor germànic extremat. No, però això aquí ja és així.
Però això ja hi és així. Això ja comença a ser així. Ja ens comencem a germanitzar les governances, les condicions de governances, la incorporació d'independents forma part ja no solament de la banca, uns requeriments de la banca pública, sinó també de la banca privada principalment, perquè les responsabilitats ara són penals. Ja són penals. Ja directament cap a la garjola. Per tant, home, ara les coses s'han posat sèries. Per tant, si en algun moment hi ha noves iniciatives de llançar banca, diríem pública, amb el model tradicional, s'ha de fer molt bé, molt rigorosa, perquè és que ara les llicències ja no les dona el Banc d'Espanya, les dona el Banc Central Europeu. I el Banc Central Europeu, a l'examen que passes, és que t'asseguro que el que passarem nosaltres per passar per aquest procés públic serà de tal, i els nostres consellers independents que tenim veuen el rigor i la feina i l'esforç dramàtic que es té que fer per complir amb tot, per la valoració de... O sigui, el món ha canviat, tenim ja cara una mica quadrada, germànic. Jo, perquè vaig estar 17 anys de director general per Espanya i Portugal i membre del Comitè Executiu Europeu del Deutsche Bank durant molts anys, per tant, tinc molta experiència amb els germànics en aquest aspecte, pintant bastos. Per tant, si algú reuneix el capital mínim, aquests 18 milions d'euros que fa falta per constituir un banc, diríem, amb una etiqueta pública, perquè hi ha hagut, ja hi ha iniciatives aquí a Catalunya per fer això, ho ha de fer molt bé. I ha de captar professionals rigorosos, amb molta experiència, amb molta independència, i sapiguer que el seu risc és penal. A partir d'aquí, penal europeu, vull dir, no és allò de penal per al Barça. Espanyola. No, si em permeteu. Sí, només per contestar la part que en deia el conseller, abans de contestar-li, deixeu-me, jo no puc més dir, hem criticat molt les caixes, però jo voldria recordar que les caixes en un moment donat assoleixen el paper de finançar les empreses cap als anys 90 i fan un paper de cobertura dels processos que s'havien fet de fusió de bancs molt important. I els empresaris ho van agrair molt, que les caixes entressin en una dinàmica de finançar. Després, evidentment, podem entrar amb raons de si les caixes, la influència municipal, les influències que hi ha hagut i els òrgans de govern eren febles. Estic d'acord i coincideixo totalment amb aquest criteri. Però del senyor Fernando Ordóñez jo no en tinc una bona opinió. Aquest senyor, durant el seu mandat, es va passar el temps parlant de temes laborals, no de temes financers, sinó agafant la hemeroteca. I aleshores, quan ve la crisi, dius, home, potser tenia que haver sigut una mica més fort en reconduir tot el que hi havia a les caixes malament, perquè penso que devien ser competències del Banc d'Espanya en aquell moment. No sóc expert en els intríncolis i de quines eren les responsabilitats, però entenc que no hi havia una separació de responsabilitats clara o nítida del Banc d'Espanya respecte a les caixes, i per tant doncs penso que aquí s'hauria pogut reconduir una mica aquests despropòsits. Ho deixo aquí. I respecte a el que ara ens falta, home, jo penso que ara ens trobem, primer, hi ha hagut una concentració d'entitats, o sigui, ens falten les caixes i, a damunt, els bancs s'han fusionat. Clar, ara són 5 entitats, per tant, aquí jo penso que l'empresari un cop més trobarà a faltar alternatives. No? El que no tingui una situació molt, molt bona que el vinguin a buscar els bancs, doncs, bueno, ho té més complicat. I, per tant, torno a dir el que he dit abans, els empresaris han de prendre lliçons de lo que els hi passa, han de buscar finançaments alternatius, hi ha inversions o entitats financeres que venen i que poden ser una alternativa, han de pensar en recapitalitzar a base de recursos propis, confiar en la seva empresa. Es diuen, hi ha molts mecanismes que s'han de posar en marxa per no tindre una dependència d'aquestes 5 entitats, que no vull anar en contra, és a dir, no se m'interpreti que vaig en contra. El que dic és que a menys entitats, menys possibilitats. Evidentment, després falta també tot el que podia ser l'obra social, que aquí toca resquillar de les empreses, no? Perquè potser no és la seva funció l'obra social. Però, bueno... No ho sé, sempre hi ha hagut una,
una posició dels bancs de fora de no entrar en joc aquí a Espanya. Vull dir, se m'escapa una mica per quines són les raons, perquè hem tingut el Crèdit Lyonnais, hem tingut una sèrie de bancs que ho han intentat i no ho han fet. No? El Deutsche Bank, sí, sí. Perdó. Bueno, aquestes són les mancances que jo penso que pot portar. Moltes gràcies. Sabent un cop, jo crec que el senyor González ha tocat els punts febles del sistema de finançament empresarial, sobretot de les pimes. En el moment que això realment es vagi normalitzant, nosaltres ho hem vist molt directament, ja comencen a haver pimes que estan pensant en sortir als mercats amb emissions de deute perquè s'han posat ordre. Llavors emiten, perquè avui, quan parles d'aquests tipus d'interès amb el que es finança la pime, no són veritat, o sigui, és el que diu l'estadística, tu et finances a l'Euroibor més 4, però després li sumes les comissions, les assegurances, el no sé què, no sé quantos, i t'estàs finançant a l'Euroibor més 7, 8, 9. A l'Euroibor més 6, avui pots trobar finançament alternatiu a través de mercats, a través de... Per tant, hi haurà un canvi i ens mourem. Penseu que el finançament bancari i de caixes, el model anglosaxó no passa del 40% del balanç. Aquí teníem el 80% del finançament bancari. I el model saxó era el 40%. Per tant, el model ha de canviar. I per tant, tindrem 40% més o menys de recursos propis o quasi propis, a través de participatius, etc. Un 20% de finançament alternatiu a través d'aquests mercats, crowdfunding, etc, etc, etc. I quedarà un finançament del 40% per finançar el circulant. Per tant, la quota del mercat de la banca principalment es concentrarà amb el circulant. I amb el resta, inversions, s'han de fer una part en capital i una altra part en finançament alternatiu. I això és el que quedarà, diríem, com a foto final, probablement d'aquí al 2020, però hi ha que fer el camí de la transició, que és llarg i dolorós, no? Amb aquest tema, espero que no que en sàpiga explicar bé. Ara està de moda parlar de l'emprenedor. O sigui, la solució de la crisi és l'emprenedor. I ens han passat anys que fins i tot vam eliminar el Ministeri d'Indústria. I ara de cop Europa descobreix la reindustrialització, el ministre Soria fa fer un treball al Boston Consulting sobre la reindustrialització i la conselleria d'aquí, del conseller Puig, també parla de reindustrialització. El problema és dir, ja van encertats. O sigui, ara ens hem donat compte que la indústria clàssica, la que té 200 treballadors, la que en té 100, aquesta, si se li dona vida, ràpidament pot generar llocs de treball. Perquè un emprenedor és un emprenedor i no vull anar en contra. Això és el que voldria que no es malinterpretés. El que passa és que tenim un problema. L'emprenedor neix amb una idea, però no neix amb capital. I durant aquests anys no hi ha hagut capital i, per tant, els emprenedors han fracassat. O sigui, hi ha hagut una mortandat d'emprenedors important. Després també teníem un altre tòpic, és que l'empresa que no sigui tecnològica no té futur, evidentment, però no pensem que demà farem així i sortiran empreses tecnològiques a muntons. O fem uns plans d'estudis a mig termini que ens portin una qualificació, que ens porti tal, o això de la tecnologia ens costarà fer-ho avançar. Hi ha un divorci entre la gran empresa, té molt contacte amb la universitat, però no la pime. I aleshores tenim un problema, i és que la pime, perquè l'empresari ho és tot, és productor, és fabricant, és comercial, és financer, no hi pensa massa que pot trobar tecnologia a la universitat, o pot trobar coneixement. I la universitat està més orientada al lluïment que no a l'aplicació. I dius, bueno, i això com ho arreglem? Perquè clar, tots diem un altre tòpic, és que hem de tensar l'empresa a la universitat. Però què hem de fer per fer-ho? Doncs hem de canviar la llei universitària i hem de fer que els professors, la seva retribució, estigui orientada una part a aplicació del coneixement.
Si no fem això, aquest accés de la PIM a la tecnologia ens costarà moltíssim. O sigui que jo, el tòpic de l'emprenedor, estic d'acord, i nosaltres tenim àrees d'ajuda a l'emprenedor, però al tanto que tenim un teixit empresarial sòlid que si l'ajudem una mica, doncs home, pot generar molts llocs de treball. Perquè ara jo em trobo moltes empreses, ja fa mesos que ho estic dient, moltes empreses que diuen jo hauria d'agafar 15 treballadors, però de moment n'agafo 4. Perquè no, hi hem passat 7 anys molt difícils. Però veus que hi ha un potencial de creació de llocs de treball molt important amb les empreses que ja en tenen de treballadors. L'emprenedor té prou feina en sobreviure ara per ara. O sigui, bueno, això són realitats, no és en contra de l'emprenedor, sinó que l'empresa clàssica, si l'ajudem una mica, ara deia abans que parlen de reindustrialitzar, però no donen solucions, perquè tenim una reforma energètica per fer, tenim una reforma fiscal que no ha contemplat a la petita i mitjana empresa, s'ha fet una reforma més aviat per a la gran empresa, tenim uns costos socials dels més cars d'Europa i els continuem pujant, i quina reindustrialització farem? Com es fa una reindustrialització? Sí, no, no. Molts pensem que dius, escolti, hi ha de posar recursos propis. No? Si l'Estat hi ha un estímul fiscal, a més que l'any estímul fiscal hi ha una penalització si utilitza crèdit, no? L'obligació de deduir de l'impost a partir de tant. No? Per a nostre català, em diu una vegada un gran empresari, diu, s'ha de tenir en compte perquè els catalans, per a la història, no tenen. Ja? Per a nostre castellà, diu, que dona els seus deures, no, a veure, jo estic d'acord amb tu amb un punt. En quant més petit és el tamany d'una empresa, més cultura li falta, però no solament financera. Financera, d'estratègies, de màrqueting, de molts temes, perquè un neix empresari, neix emprenedor. Però això no vol dir que domina totes les àrees, perquè a més aquestes àrees són canviants. I les empreses va bellugant, es va movent, va creixent o va fent. Per tant, és veritat que falta cultura. Abans ho he dit, que a vegades et trobes amb empreses que et fan un pla d'inversions
i el volen finançar a curt o amb la liquidesa de l'empresa. Dius, home, no, escolta, si vols fer un pla d'inversions has de buscar una línia de finançament a més llarg termini. I per això deia que la banca hauria d'agafar, i penso ara, ara més que mai, perquè després de 7 anys de sequera d'inversions, avui comença a haver-hi molt interès de tornar a invertir. Per tant, ara hi hauria d'haver uns plans de finançament d'aquestes inversions per tornar a agafar competitivitat ràpid, competitivitat tecnològica o de productivitat, diguem, no? Però és veritat que en moltes empreses et trobes que hi ha una mancança de coneixements, i per això des de PIMEC intentem que molta de l'activitat... No, ja ho fem. Escolta, tenim al voltant de 50 persones que estan assessorant a les empreses en temes financers, outsiders, però els controlem nosaltres. I anem allà a l'empresa i li ensenyem, escolta, tens això dèbil, ho hauries de fer així, i anem progressant. I si acaba dient-nos, m'heu d'ajudar a preparar un balanç i anar al banc i demanar un crèdit, ho fem. O sigui, però això ja fa anys que ho fem. Ara, no ho farem tot nosaltres sols. O sigui, crec que aquí hi hauria d'haver maneres fiscals i maneres financeres d'anar conduint també aquest desconeixement de les empreses. Quan dèiem abans que s'han de capitalitzar, doncs, si hi hagués hagut algun pla d'incentivar que els guanys es capitalitzessin, hauríem ajudat en aquest procés. No hi han sigut. És que portem dècades i dècades que no s'ha fet. Ens hem apalancat i punt. I fins ara, fins a l'última reforma fiscal, no ha sortit una mesura d'aquestes que nosaltres com a PIMEC, no ho sé, hem portat 20 anys reclamant-la. Per tant, és a dir, tots ho hem de fer. Nosaltres com a patronals hem de fer cultura de la PIME. Això no cal amb una patronal que representi grans empreses, perquè les grans empreses ja tenen gent molt qualificada a cada àrea i no cal fer cultura. Però nosaltres tenim l'esperit de dir hem de fer cultura a les pimes. No? Però no solament, perquè clar, nosaltres tenim molt abast però limitat en comparació amb el teixit empresarial. El fa l'ICF, per exemple, quan trau una línia de capitalització, que sempre l'hem apoyat molt, és a dir, ha buscat una línia de finançament a les empreses que la compromet a augmentar el capital. Bueno, xapó, perquè estem dient que s'han de capitalitzar les empreses, no? I amb les mesures que hi puguem fiscals i a les universitats, hi ha molts llocs que es podria generar cultura que no tenen moltes pimes. Parlem més aviat d'empresa petita quan diem això, eh? Quan ja parlem de pimes ja comences a veure gent molt bona i bueno, avui tenim aquí, és a dir, tenim unes pimes extraordinàries, unes mitjanes empreses extraordinàries i que estan molt preparades, eh? No pensem que tenim un teixit que li falta cultura a tot. A la que puges de 100 i escaig de treballadors ja comences a veure que hi ha gent preparada. Sí, sí. Jo he après moltes coses. Els economistes teniu l'arrel de la ciència la mateixa que la meva, que som ecòlegs, no? Però nosaltres estudiem la casa, vosaltres gestioneu la casa. No? De totes maneres, un dels ensenyaments que he tret avui és que tot està canviant, que ens hem d'adaptar a aquesta situació, vulguem o no vulguem, i que les coses, això potser és el més interessant, estan millorant. De manera que no és la claror aquella que veiem, no és el brocal del pou, sinó que és el final del túnel, tal com ens deien. Per tant, gràcies als que heu intervingut, especialment els de la taula, però també els assistents, gràcies a la Societat Catalana d'Economia, que us animo, potser no cal, a fer més taules rodones i debats com aquests, que penso que són interessants pel país. Moltes gràcies a tots.